Barcelona reafirma el seu compromís amb la consulta del 9 de novembre. El ple aprovat a petició d'Unitat per Barcelona insta l'alcalde Xavier Trias que la capital catalana lideri el municipalisme a favor del dret a decidir. Com pot ser que hi hagi gent que discuteixi la legitimitat de votar el 9N quan massivament en manifestacions, en els ajuntaments, en el plenari del Parlament de Catalunya, és un clam demanar votar. Barcelona és la capital de Catalunya i vol estar al costat de tots els municipis del país. En aquests moments, la unitat d'acció és un dels principals valors que té aquest procés, potser el més important de tots. Sense unitat no farem res i sense els municipis i ciutats de Catalunya tampoc. Aquesta consulta, per molt que es vulgui impedir, resulta imprescindible. Ho és d'imprescindible perquè Catalunya viu un conflicte que és polític. Els socialistes s'han abstingut amb aquest argument. Tinc poca, per no dir cap, confiança que entre els fronts del sí-sí i del no-no, aquí presents avui, es produeixi cap mena de diàleg real. Nula confiança en que hi hagi cap mena d'intenció d'acord avui i aquí i ara, el grup municipal socialista s'abstindrà. En canvi, el PP s'ha quedat sol defensant deixar sense efecte totes les accions a favor de la consulta i complir les decisions que prengui el Tribunal Constitucional. Hauríem de deixar sense efecte un acord de donar suport a una consulta que en aquest moment està suspesa. I, per tant, tots els actes de disposició i posteriors que hagi fet o que pugui fer l'Ajuntament de Barcelona també haurien de fer marxa enrere. La decisió del consistori de seguir donant suport a la consulta s'ha produït només un dia abans que Xavier Trias rebi els més de 900 alcaldes dels ajuntaments que han aprovat mocions en defensa del dret a decidir. Junts creuaran la plaça de Sant Jaume per entregar-les al president Mas.